L'especulació que ens ha portat en aquesta crisi sense precedents, l'especulació que s'ha fet amb la vivenda, amb el territori, que s'està fent amb els aliments, l'especulació que es fa amb les nostres vides. Nosaltres diem que no volem pagar aquesta crisi, que aquesta crisi l'han creat ells, aquí, senyores i senyors, la Borsa de Barcelona, el cor de l'especulació a la ciutat de Barcelona. Aquests són els culpables, amb la complicitat dels nostres governs. Aquests són els que estan especulant amb les nostres vides. I diem no, això s'ha acabat. Hem de sortir a carrer, mobilitzar-nos i que aquests governs responguin a la voluntat del poble i no d'aquells que estan especulant amb el nostre dia a dia. Que els governs estan fent de Robin Hood dels rics, estan robant els pobres per donar diners als bancs i a les multinacionals. Estem en un moment en el qual la dictadura dels mercats imposa la voluntat dels pobles. I en aquest moment no hi ha cap partit que estigui dient ben clar que no s'ha de pagar més rescats a la banca, més rescats a les multinacionals i posar tots els recursos de la societat a defensar a la gent que els crea, que som la gent treballadora. I no pot ser que els nostres recursos, el fruit del nostre treball, vagi a parar a tota aquesta especulació que hi ha aquí. Nosaltres diem que s'ha de deixar de pagar el deute perquè no és possible. Primer és la gent i després són el que ells s'anomenen els mercats. S'ha d'acabar amb aquests que mouen el món i ho mouen d'una manera secreta i la banca ha de ser un bé públic i controlat per la gent. Aquí estem per denunciar que nosaltres no ens juguem la vida ni la gent s'ha de jugar la vida amb una ruleta pensant si puja o baixa. Segur que el que hi ha, això, si es tanqués, es continuaria fent igual. Menys el 0,01, que és el particular, pobret, que quan va bé guanyen un 45%, i quan va malament la borsa, doncs palma el 99%. I aquesta és la realitat. Especulatius, els interessos privats, els interessos econòmics per davant de les necessitats col·lectives i de les persones. Avui som nosaltres, aturats, aturades, dones joves, precaris, estudiants, gent del carrer, els que estem pagant una crisi que no ens correspon, una crisi a la que ens han conduït aquests senyors, una crisi que no és la nostra i ara diem que la paguin ells aquesta crisi, que nosaltres ja l'hem pagat bastant, que la comenci a pagar ells, aquests fons especulatius, aquests governs que han claudicat. Nosaltres ja no volem pagar més una crisi que no ens correspon. Animem a tothom a aixecar-se, a desobeir i continuar lluitant per mantenir les nostres vides i fer que el benefici de la gent, que la vida estigui per sobre de les multinacionals. I que primer són les persones. I parlar de la gent treballadora és dir que abans de pagar el deute, que nosaltres no reconeixem i que diem no al pagament del deute, els diners del deute han d'anar a mantenir escoles, a mantenir jubilacions, a mantenir la sanitat, tots aquests sectors públics que ens estan prenent. Aquest instrument que és la banca ha de quedar en mans de la gent perquè la gent la pugui controlar.